Senyores i senyors, com saben, a les eleccions franceses, Macron-Le Pen passen a la segona volta. Hi ha una pregunta que tractarem a continuació també. Què passa a França que després de la presidència de la República dels Socialistes, Mitterrand, Hollande, la ultradreta puja i passa a la segona volta? Quina herència saben deixar els socialistes com perquè això passi? És una de les qüestions que analitzarem d'aquí un moment. De moment, escoltem què ha dit François Hollande. L'extrême droite diviserait profondément la France. Elle mettrait en cause les libertés et les principes qui fondent la République. Emmanuel Macron, aujourd'hui, est celui qui défend les valeurs qui permettent le rassemblement des Français dans cette période si particulière, si grave, que connaît le monde, l'Europe et la France. I és que la història es repeteix. Com ja va passar l'any 2002, França torna a organitzar un front republicà per intentar aturar a un altre front, el Front Nacional, l'extrema dreta. Emmanuel Macron i Marine Le Pen s'enfrontaran a la segona volta de les eleccions presidencials d'ahir amb 15, per tant, el dia 7 de gener. La votació d'ahir ha provocat un daltabaix en el mapa polític francès. Fixin-se en aquest mapa. Aquí veuen els colors corresponents a cadascun dels quatre principals candidats. Dic quatre perquè el cinquè va ser el socialista, però encara l'estan buscant. I després veurem per on el busquen. Fixin-se, Marine Le Pen, on domina la seva situació, i ens ho explicava Liu Andrés des de Marsella i des de Perpinyà la setmana passada, a tot el sud, a tot el sud-est i a tot el nord-est. Per primera vegada, cap dels dos grans partits passa a la segona volta i França ha quedat dividida per la meitat. Le Pen guanya, com deia, la part nord i sud de l'interior del país i cap a l'est, mentre hi ha una menció especial per la debacle històrica dels socialistes. Van guanyar el 2012, ara han desaparegut, i aquest és el mapa espectacular, han desaparegut del mapa polític francès. Fixin-se, François Hollande, 2012, tots els punts blancs. Fixin-se ahir l'home de François Hollande, 4 punts a la zona dels Pirineus. I atenció, perquè després de les presidencials vindran les eleccions legislatives. La participació ahir va baixar lleugerament respecte al 2012, no arriba a 1,2 percentualment, però no hi va haver tanta abstenció com alguns analistes pronosticaven. De moment les enquestes donen una còmoda victòria a Macron, unes enquestes de pressa i corrents d'ahir mateix, per tant, òbviament, amb l'eufòria. Quin cas podem fer d'aquestes enquestes? No ho sé, segurament haurem de fer més cas de la borsa, però d'això ja en parlarà el Josep Arram, que està a punt per intervenir ara mateix. Macron té el suport de gairebé tots els candidats que van perdre ahir, també del president Hollande, escoltava abans, el mateix que va passar fa 15 anys, quan tots els partits, o quasi tots, van haver d'anar ràpidament a donar suport a Jacques Chirac perquè s'enfrontava amb el pare de Marine Le Pen, Jean-Marie Le Pen. I llavors recordo els socialistes dient aneu a votar encara Chirac, encara que sigui amb una pinça al nas. I van anar, es van exhaurir totes les pinces d'estendre la roba perquè tothom se les havia de posar al nas. I van aconseguir que guanyés Chirac. Ara les enquestes diuen que, atenció, guanyaria, però són les enquestes de poques hores, amb l'eufòria, doncs, de la victòria d'ahir, el propi Macron. Però això és fàcilment creïble? Bona nit, doncs tots contra Le Pen, front republicà per barrar el pas a l'extrema dreta, tret de l'esquerra radical de Mélenchon, que es fa de pregar equidistant, tot i la pressió als dos grans partits tradicionals, conservadors, socialistes, humiliats, tu deies, desapareguts pràcticament, que no passen per primera vegada a la segona volta, donen suport unànime a Macron, també l'encara president Hollande, amb arguments econòmics contra la sortida de l'euro, contra l'aïllacionisme. Votarà Macron, però s'estalvia o evita elogiar-lo massa per no penjar-li l'etiqueta de successor i perjudicar-lo electoralment. Fins i tot l'Església Catòlica, avui hem sentit, o la gran mesquita de París, catòlics musulmans demanen el vot per Emmanuel Macron, i Le Pen aprofita tot plegat per
acusar-lo de ser el candidat del sistema, el candidat de les elits i no el candidat del poble. És ella la candidata del poble. Diu, ja tenim la primera polèmica, el primer enrenou. Macron ha celebrat la victòria en un restaurant de París a 48 euros al menú, entre crítiques que el comparen amb el luxe, amb les festes de luxe al Foquets de Sarkozy. Le Pen, en canvi, ha triat visitar un mercat en un poblet obrer del nord oprimit de França, des d'on ha qualificat, ha titllat de podrit aquest front republicà. Monsieur Macron est faiblard, puisqu'il avait même, le lendemain de l'attentat, indiqué qu'il n'allait tout de même pas faire un programme contre le terrorisme en une nuit. Un signal qui est assez inquiétant. Le président de tout le peuple de France, le président des patriotes, face à la menace des nationalistes. Les enquestes que estan dient, les que s'han fet de pressa i corrents aquestes últimes hores, fent un pronòstic per d'aquí 15 dies, que guanyarà Macron. Però jo no em crec tant aquestes enquestes, amb tots els respectes a tothom, i en canvi em crec més la borsa, Josep. I fas bé. I avui ho heu celebrat vosaltres, eh? Avui hi ha hagut una orgia alcista, una eufòria com feia temps que no es veia, i la veritat és que els bancs, especialment, han arribat a nivells que feia temps que no es deia. Bueno, tots menys el popular, eh? Però el popular... Que sempre parlem del popular. Això tu, que tens una fixació. L'altre dia vaig rebre un correu d'un espectador que deia, però què li ha fet el popular? No, no, res. Ja li preguntaré un altre dia, avui no toca. No, però realment... Per què les borses es tranquil·litzen amb la victòria de Macron ahir, quan Le Pen continua passant a la segona volta i quan, més enllà d'aquest sondeig, que, en fi, no sé ni si és orientatiu, sincerament, i ara ho analitzarem amb els nostres convidats, els que coneixen bé França no veuen aquesta enquesta tan clara. Home, realment és una tranquil·litat a curt termini, almenys tenim uns dies de tranquil·litat. Havia molts diners que estaven esperant, diguem que el Brexit encara estava latent, si bé és cert que no es donava tanta probabilitat de que passés algú exagerat. No obstant, i estic d'acord, tot pot passar, no? O sigui, al final, si els de l'extrema esquerra, i ells sabran molt més que jo això, doncs es tornen una miqueta bojos, no? I voten a favor de l'extrema dreta i alguns socialistes. Vull recordar que precisament el pare de Marine Le Pen es va beneficiar del vot de l'expartit comunista francès en el seu moment, vull dir que allà hi va haver, es va estudiar després un transvasament d'extrems, per entendre'ns, no? I fixa't que Mélenchon ahir va ser l'únic que va dir, escolti, que tothom decideixi el que vulgui i jo no recomano que votin a ningú concret. Correcte. No sé com s'ha d'interpretar això, però ara hi entrarem. Correcte. A la fi, a nivell financer i a nivell de borsa, hi havia molt diners per en aquestes eleccions. És cert que la reacció d'avui és excessiva i és cert que probablement la calma, inclús els retrocessos, tornin els propers dies. No crec que fins a d'aquí 2 setmanes, o el 7 de maig, penso que és, les pujades continuïn ininterrompudament. Mentrestant, això també dona força a l'euro, enfront del dòlar, no? Sens dubte, és que al final no oblidem que el projecte Le Pen és el projecte trencar l'euro. Aleshores, clar... És que aquí volien anar a parar. De la mateixa manera que la Unió Europea pot continuar sent viable sense el Regne Unit, és totalment inviable sense França. És aquesta la reducció de concepte a la qual han arribat els mercats? Al final, el temut Frexit, que ja es deia als mercats, doncs amb aquests resultats, la probabilitat que es produeixi es redueix molt i la viabilitat i continuïtat de l'euro s'incrementa. Rafael Jorba, Silvio Falcón, politòleg, professor associat de Ciències Polítiques de la UB, Rafael Jorba, periodista de La Vanguardia. Us creieu aquesta enquesta que dona aquesta perspectiva i prospectiva a Macron de gairebé el doble de vots per d'aquí 15 dies sobre Le Pen? Si hi ha participació, me la crec. Però jo la situaria en una forquilla que aniria del 38-40, fins i tot 42, per Le Pen. És a dir, 60, 58, 62 per Macron. Què podria passar perquè això no fos possible? Una mica el que comentava abans. 3 coses. Primera, que hi hagués una abstenció
d'unes persones que no se senteixin identificades ni per un ni per l'altre. Segon, i això ja ho diu les enquestes, que al votant de la dreta, malgrat que Fillon va demanar ahir que votessin per Macron, no ho té clar, perquè no deixa de ser l'exministre socialista de François Hollande, o l'exministre del govern socialista de François Hollande, el Macron, i un 33%. En aquesta enquesta que comentaves, un 33% dels electors de Fillon diuen que votaran per la Le Pen. I un 48%, no arriba al 50%, que votaran pel Macron. I tercera cosa, que un sector del votant que ha votat pel Mélenchon no tant voti per la Le Pen, diuen que votaran per la Le Pen dels votants de Mélenchon un 9%, dels votants de l'AMO, que és el candidat socialista, un 4%, però que una part d'aquests votants, si no hi ha una consigna de vot clara, opti per l'abstenció o pel vot en blanc. Llavors, si es donessin aquest comú de circumstàncies, llavors sí que es podria invertir la tendència. Però, al meu entendre, jo a hores d'ara penso que potser no per aquest 38-62, però amb una forquilla que aniria del 42 al 38 per la Le Pen i del 62 al 58 pel Macron, jo m'hi jugaria una paella. No un pèsol, sinó una paella, no està malament. Silvio, de tota manera, a veure, qui es pot emportar el vot de l'emprenyat? Perquè Macron és sistema. Macron està dient més Europa, per això els mercats ho celebren. I, en canvi, Le Pen passa el rasclet com el va saber passar el seu pare fa 12 anys. Perdó, fa 12 anys no, fa més anys, fa 15 anys. El 2002, sí. 15 anys. El vot del canvi sembla que el volen encarnar tant Macron com Marine Le Pen. És molt curiós que les enquestes que hem conegut, les que vam fer ahir, que vosaltres comentàveu, justament deien que l'element més important per decidir el vot dels votants de Macron i de Le Pen era justament que representaven el canvi. Llavors aquest vot una mica anti-establishment podria estar repartit, podríem trobar vots d'esquerra, vots de caire social a una banda i l'altra. Malgrat això, jo penso que la gran novetat d'aquestes eleccions en relació a tantes altres que hem vist aquest any, el darrer any o any i mig, és que les enquestes han encertat, cal dir-ho també, i per tant tota la projecció que s'anava veient durant la campanya sembla que aquest vot anti-establishment repartit serà molt majoritari per Emmanuel Macron i que a Marine Le Pen li costarà molt superar un sostre de vidre que té de 10-11 milions de vots a la segona volta. El fet que hagi estat ministre amb els socialistes sembla que no l'afecta. Ho dic perquè, en canvi, sí que als socialistes els ha afectat el terrabastall d'una manera terrible. Veiem abans la diferència de mapa, aquí ho tenim, del Partit Socialista, 2012, eleccions amb François Hollande, 2017, amb Benoît Hamon, és a dir, França... És a dir, si els socialistes eren la claror, han quedat a les fosques. Sí, han quedat a les fosques perquè més d'un ha pagat la llum. És a dir, o ha tret els fusibles o ha tallat el cable. És a dir, ho dic perquè... O ha marxat de casa. Què ha passat? O ha marxat de casa, però ha marxat de casa fonent els ploms. Físicament. És a dir, l'exprimer ministre, que havia firmat una carta que es comprometia a recolzar el que guanyés les primàries, és a dir, el senyor Valls. Valls, sí. Es va fer enrere. No es va fer enrere. Va dir que votaria pel Macron. El ministre de Defensa, de Briand, va dir que votaria pel Macron. L'alcalde de Lyon, Gerard Colombe, va dir que votaria, estic dient, podria fer una llista llarguíssima, però estic dient personatges de primer nivell. És a dir, hi ha una part del Partit Socialista que ha votat Macron. Segon, hi ha una part del Partit Socialista que després de les primàries el senyor Hamon està bé. Està en el 15, 14, 15%. I a mesura que comença la campanya hi ha aquesta dinàmica per un cantó de gent que se'n va, el vot útil socialista se'n va també, el que no està d'acord amb aquesta fugida cap al Macron, se'n va cap al Mélenchon. Llavors té aquesta... Per tant, als socialistes els ha passat una mica com el Titanic, no? Tothom fugint. Tothom fugint per un cantó... I cadascú per una banda. O per una altra. I llavors té una cosa que deixi'm que li diguis, senyor Cuní. A veure, això de que ells són el nou i l'altre el vell, però la senyora Le Pen, de nova, no en té gaire. Porta 3 legislatures al Parlament Europeu, té un cas obert perquè els calés que li donaven al Parlament Europeu els portava per pagar la política que feia França, perquè el Parlament Europeu no hi feia res, només hi anava a cobrar per fer agitació i propaganda a França.
amb els calés d'Europa que ella, diguéssim, menys té. Això pel cantó de la senyora Le Pen. I, home, nou el senyor Macron no serà establishment. No serà establishment, però és un exbanquer que va ser conseller del president de la República Econòmic a l'Elisi i ministre d'Economia. Què té que no està contaminat? Perquè no ha sigut mai càrrec electe. Llavors, això és perillós, eh? Abans a França era impensable que algú pogués ser president si abans no s'havia guanyat les garrofes al seu poble sent primer alcalde. Tots els alcaldes importants de França, des del Mitterrand, han sigut alcaldes, diputé maires. El senyor Valls és diputé maire d'Evry. El senyor, per buscar un històric, el senyor Chabat Delmas era alcalde de Bordeus, etc. Bé, llavors, quin mèrit té el senyor Macron? Té el mèrit de que no ha estat contaminat per la vella política. És a dir, que no ha sigut ni alcalde ni diputat. Si això és un mèrit, home, alguns ho poden veure com un mèrit i els altres com un demèrit. Però pels mercats sí. Sí, a mi hi ha tres coses. La primera, que a nivell empresarial, i no dit per mi, sinó dit per empresaris francesos, de Le Pen no volen sentir ni parlar. Aleshores, clar, jo no sé quin percentatge dels votants de Fillon són empresaris, però el que estic bastant convençut és que recolzaran a Macron. La segona, a mi em crida l'atenció un fet que ja va passar als Estats Units. Aparentment, des de fora, els Estats Units tenia una economia sanejada, una taxa d'atur molt baixa, diguem que no deixa de sorprendre'm un cop més aquest malestar generalitzat contra un govern o una societat que aparentment l'economia va bé, perquè si a un país la crisi li ha afectat relativament poc a Europa, és a França. O sigui, el mercat immobiliari s'ha aguantat molt bé. Però des d'un punt de vista social no sembla que sigui així, eh? No, per això, que ha de ser molt interessant submergir-se dintre del país per entendre bé, al igual que als Estats Units. Als Estats Units hi ha gent que demana un canvi amb una taxa d'atur de menys del 4%, que ja em diràs tu, i unes borses a màxims històrics. I l'altre, que a mi m'ha cridat especialment l'atenció, que així com a Barcelona i Madrid aquesta revolta i malestar s'ha reflexat amb el vot i l'alcaldia de Podemos, a París, si no m'equivoco, tant Le Pen com el Mélenchon han estat la tercera o quarta o cinquena força política, que realment aquest malestar de les grans ciutats ha estat molt diferent a un país com Espanya que a França. Sílvia, per acabar? Sí, jo, en relació al que deia el company, és que efectivament a París, per exemple, el percentatge de vot dels socialistes és del 10%, per sobre la mitjana. Ha aguantat prou bé, malgrat el seu resultat a tot el país, però sí que és cert que a la primera força ha estat Emmanuel Macron amb un 35%. Aquí la diferència que hi ha no és de caire econòmic o no és de caire de crisi econòmica, trobo jo, sinó que és un clivatge, una clivella en aquest sentit, si volem rural-urbà o si volem molt més l'elit de París, la metròpoli en aquest cas, i les províncies que tenen menys capacitat per accedir a oportunitats fins i tot de caire econòmic, on hi ha més economia del coneixement, on hi ha més oportunitats, són les que tenen més tendència a votar el que seria l'elit, i per contra a l'interior, a les províncies menys desenvolupades, estaríem fent aquest vot protesta més per Marine Le Pen que no pas per Mélenchon. Disposem ara de 15 dies, no només per analitzar què ha passat, sinó per preveure què pot passar el diumenge 7 de gener. De moment, dos grans finalistes. Era previst que una fos Marine Le Pen, ho ha estat, l'altra en principi era Macron i al final ha estat Macron. Dic en principi perquè al final, els darrers dies, hi va haver una tendència per fer creure compte que Macron no ho té guanyat. Què pot passar d'aquí 15 dies? Temps al temps. Aquest que veuen és un sondeig d'urgència d'avui mateix, poques hores després de la victòria de Macron i també la victòria de Le Pen.